Hola, benvinguts al meu canal Matemàtiques en Català. Avui resoldrem un exercici que va sortir a l'examen de selectivitat de les matemàtiques aplicades a les ciències socials el juny del 2021 a la sèrie 2. És l'exercici número 3 i és un problema que ens diu el següent. En una festa familiar s'han reunit 20 persones. Si contem el nombre total d'homes i dones junts, observem que n'hi ha el triple que de nens. A més, sabem que si hi hagués assistit una dona més, el nombre de dones hauria estat igual que el nombre d'homes. Plantegeu un sistema d'equacions per esbrinar quants homes, quantes dones i quants nens van assistir a la festa i després a l'apartat B ens demana que resolguem aquest sistema. Anem a posar aquesta informació que ens donen en un sistema d'equacions. Primer de tot definim les tres incògnites. Si hem de saber homes, dones i nens, doncs aquestes seran la x, la y i la z. Les escrivim. X serà el nombre d'homes i seran les dones i z seran els nens. Ens diu que en total hi havia 20 persones. Per tant, la primera equació serà senzillament la suma de x més y més z. Segueix el problema dient que si contem el nombre total d'homes i dones junts, és a dir, x més y, és igual al triple que de nens. Jo sé que aquest tipus d'enunciats de vegades us costa de saber on hem de multiplicar aquest 3. Podem fer dues coses aquí. Podem agafar la frase literalment, tal com ens la diuen, que diu el nombre d'homes i dones junts és el triple que de nens. Aquesta és una manera d'escriure això, agafar la frase literalment. També podem pensar que si el nombre d'homes i dones és el triple que de nens, aquest valor, el resultat d'aquesta suma, és més gran que z. Si entre un nombre que és més gran que un altre hem de posar un igual, hem de multiplicar per 3 el petit. I d'aquesta manera, tant si ho agafeu literalment el text tal com ho diu, com si penseu això, quin és el nombre gran, quin és el nombre petit, i per tant multiplicar per 3 el nombre petit, d'una manera com d'una altra, escriure l'equació correctament. La tercera ens diu que sabem que si hagués assistit una dona més, és a dir, si i fos i més 1, aleshores seria igual que el nombre d'homes. El nombre de dones i el nombre d'homes seria el mateix. D'aquesta manera, doncs, tenim les tres equacions d'aquest sistema. Per poder-lo resoldre, primer escriurem totes les incògnites a un costat i els termes independents a l'altre. La primera ens quedarà igual, x més y més z igual a 20. En la segona tindrem x més y menys 3z igual a 0. I en la tercera tindrem menys x més y igual a menys 1. I així ho tenim preparat per poder treballar amb el mètode de Gauss. Ho resoldrem a través d'una matriu. Agafem els coeficients i plantegem la matriu. Serà 1, 1, 1, 20, 1, 1, menys 3, 0 i menys 1, 1, 0, menys 1. Aquesta és la matriu que hem de resoldre. Hem de posar un 0 aquí i un 0 aquí. Per tant, la primera equació la deixarem igual. Aquí farem e sub 2 menys e sub 1. I aquí farem e sub 3 més e sub 1. Fem això, doncs. Posem 1, 1, 1, 20. Restem aquests valors, ens quedarà aquí 0, aquí també, i aquí ens quedarà menys 4. I a la banda del terme independent, menys 20. A baix sumem i ens queda 0, aquí ens queda 2, aquí ens queda 1 i aquí 19.
observem que ja no cal fer el pas següent perquè ja ens han aparegut 2 zeros a la segona equació. Per tant, agafem això, tornem a posar la z en aquest coeficient menys 4, menys 4z és igual a menys 20, d'on z serà menys 20 partit per menys 4, és a dir, 5. En aquesta festa hi ha 5 nens. Posem aquesta z a la segona equació, tindrem 2i més z igual a 19, per tant, la z és 5, 2i més 5 igual a 19, és a dir que la i serà 19 menys 5 partit per 2, és a dir, 7. I per últim trobem la x, i la x més 7 més 5 és 20, per tant la x serà 20 menys 7 menys 5, és a dir, 8. Per tant, el resultat és aquest. En aquesta festa hi ha 8 homes, 7 dones i 5 nens. I d'aquesta manera hem resolt els 2 apartats d'aquest exercici. Espero que us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.